Una derrota de l'Oca Global Salou a la pista del Prat, que de moment trunca aquest objectiu d'escalar les parts als llocs més alts de la classificació, però tot i així, gran temporada dels salouencs, i avui en volem parlar amb un dels clàssics ja d'aquest Oca Global Salou, Adrià Aragonès, què tal? Bona tarda. Molt bé, un plaer estar aquí. Escolta'm, ahir derrota dura a la pista del Prat, això sí, un dels rivals més forts d'aquesta LED Plata. M'esperava que pogués sortir un partit tan dur, tanta diferència? Home, no. De primeres no ho esperàvem. Veníem d'una bona dinàmica, de fer una molt bona setmana d'entrenaments i no esperàvem que ens guanyessin de tant, la veritat. Va ser un partit on van anotar molt, 106 punts, si no m'equivoco, i bueno, un partit molt dur. Segurament, clar, el Prat és un d'aquests equips de la part alta de la classificació. És on hi ha aquest salt de qualitat en el qual el Salou ha de jugar, d'intentar anar cap endavant o estar en aquesta zona mitja? Ho dic, per exemple, també perquè rivals com el Sant Antoni i el Benicarló també són ossos durs d'arrossegar. Home, sí, jo crec que la taula de classificació es divideix en incluint-nos a nosaltres al top 5, després està, doncs, com has dit tu, Benicarló, Sant Antoni, Prat i bueno, Cartagena, que si no m'equivoco van primers. Llavors, sí, són, per mi són els quatre rivals més bueno, els diferencials, els que físicament sempre tenen un punt més, els que doncs, en tema de talent o joc individual també doncs, tenen un pas, bueno, donen un pas més endavant que els altres, o sigui que jo crec que sí, crec que aquests són els quatre, bueno, i incluint-nos a nosaltres els 5 que estem allà dalt. Adrià, depeníeu del partit també del Benicarló contra el Ginet, vosaltres havíeu de fer la feina, si tot anava bé us podíeu arribar a posar tercers. Parlàvem d'una temporada en què sempre s'ha dit que l'objectiu és la salvació, que està ja pràcticament assegurada. S'ha de mirar més cap amunt? S'ha de ser ambiciós o no? Bueno, jo crec que amb aquests punts de temporada el que s'hauria de fer és intentar mantenir el que hem aconseguit fins ara. Això ho diu molt Jesús, ens ho està repetint molt d'aquestes setmanes, que al final hem arribat a un punt on és molt difícil arribar-hi i crec que amb aquests 8-9 partits que crec que ens queden hauríem d'intentar mantenir-nos allí amb aquesta tercera, quarta, cinquena plaça, que al final és molt difícil el que hem aconseguit fins ara, però crec que és encara més difícil el mantenir-nos allí. Llavors, això, intentar mantenir-nos amb aquestes places. És difícil a hores d'ara que no arribeu a jugar al play-off, és a dir, teniu bastant encarrilat per poder com a mínim jugar aquest play-off. Serien paraules molt majors, parlar d'ascens directe, perquè ja tenim aquests dos o tres equips que s'escapen, però el play-off teniu bastant ben encarat per poder-lo disputar. En principi, si tot va bé, hauríem de fer play-off. I no només fer-lo, sinó crec que tenim la capacitat i estant on estem, crec que podem aspirar en alguna posició encara més alta. Venint d'on veníeu l'any passat, que es va baixar esportivament en pista però que es va poder conservar la plaça, us esperàveu enguany poder estar lluitant per estar dalt de tot? Jo personalment no m'ho esperava. Vam renovar tres jugadors només de l'any passat. Un dels quals tu? Exacte. I clar, hem tenit 7 incorporacions noves que venen d'equips diferents i fer-lo rodar amb poc temps que realment tens i començar la lliga com la vam començar, que sí que és veritat que vam començar amb una derrota o un parell, però al final doncs, l'equip, amb el bon treball dia a dia, setmana a setmana, hem aconseguit doncs, fer un molt bon grup, jugar amb molt bon bàsquet i al final s'ha doncs, vist reflexat a la pista. Què ha canviat d'un any per l'altre? Perquè, clar, són 7 noves incorporacions, la plantilla no ha canviat molt respecte a l'any passat, no té gaire cosa a veure. Què ha canviat? Bueno, el Salou a dalt de tot i estar tranquil, que és segurament el que és més important enguany, que esteu tranquils. Jo crec que sobretot ha sigut el ser més equip. O sigui, al final, és una tonteria, però som 10 jugadors que parlem espanyol o català, llavors doncs, la comunicació entre el vestuari i la pista és molt millor. Al final, l'any passat, doncs, algun era lituà, serbi, de Kènia, si teníem molt internacional i aquest any doncs, al final som 10 nacionals que ens podem comunicar molt bé entre nosaltres i doncs, la relació al vestuari també és millor. No dic que l'any passat fos dolenta, però sí que és veritat doncs, que aquest any es nota. I per l'altre, doncs, jo crec que és un any on cadascú, cada jugador, té clar el que ha de fer i el que no, o amb el que pot aportar i amb el que no. Llavors, com que cada un fa amb el que sap que pot fer, doncs ens entenem molt bé i al final és això, fem un equip. I cadascú se n'ocupa del que creu o el que ha de portar. Segurament s'ha vist un bloc, s'ha vist un equip ja molt compacte des del principi. Jo crec que és segurament la clau de tot plegat, perquè amb aquest estiu molt remogut a les oficines, començar un projecte quasi de nou que comenci tan bé des del principi és difícil,
per tant, segurament ha estat la clau, no? Conservar aquest bloc, no només tenir-lo ja ben aviat a l'estiu ja definit, sinó que durant la temporada no hi ha hagut moviments. Molts altres equips de plata es van movent durant l'any, van reforçant-se, van donant baixes. Vosaltres sou els mateixos des de l'estiu. Bueno, jo crec que per començar no hi ha hagut lesions fortes. Bueno, jo vinc d'un mes i mig parat, però la veritat és que no hi ha hagut lesions greus. Llavors, això per començar és un indici de no canviar la plantilla. Al final estan anant bé, estem obtenint resultats que no esperàvem obtenir realment al principi de temporada. I jo crec que anant com està anant, no fa falta avui, sí, ara mateix, un fitxatge o alguna incorporació nova o algun canvi. Llavors, com el treball des de principi de temporada ha sigut bo, problemes del vestuari o extraesportius no n'hi ha hagut, i doncs esportius, com t'acabo de dir, estan anant molt bé, no crec que necessitem cap canvi. Deixa'm preguntar-te per Isaac Mayo, segurament un dels MVPs per excel·lència d'aquesta primera volta i aquests partits que estem ja de segona volta al grup est de la Plata. Home, Mayo ara mateix està fent una temporada boníssima. Per mi és el referent ara mateix en atac, sobretot, de l'equip. Està assumint molts tirs en partits igualats, me'ls està ficant, a més. O sigui que té tota la nostra confiança, tant meva com la de l'entrenador, com la dels companys, i som conscients que està en un molt bon moment i l'estem aprofitant sempre que podem. Ara ho comentaves, parlaves de tu mateix, que has tingut aquest mes i mig parat. Com està, Adrià Aragonès? Bueno, ara molt millor ja. Va ser una mica dur al principi perquè veiem que estava costant l'evolució de la lesió, vaig intentar forçar algun partit i al final, quan vam anar allí a Eivissa, ja vaig decidir parar perquè no podia seguir jugant, no podia ni córrer pràcticament. I bueno, han sigut això, mes i mig parat, fent recuperació i rehabilitació amb els fisios, i ara des de fa una setmana i mitja que he tornat, les sensacions de moment bones, anem una mica amb cautela perquè al final, doncs, mes i mig parat sense fer res d'impacte és complicat, però de moment bé. Esperem acabar la temporada. Sí, content amb el rol d'enguany o no? Sí, i tant, i tant. Jo crec que cadascú té els minuts que es mereix i jo de moment estic content. Clar, 23 anys, si no vaig equivocat. 22 encara, 22 anys. Cinquena temporada del club, 3 a EVA, 2 a l'EP Plata. On ha d'estar el futur Adrià Aragonès? No ho sé. De moment vull pensar en la temporada que estem fent, que la veritat és que estic disfrutant moltíssim. És una temporada molt xula i amb tot l'equip que hem format, amb el com estem jugant, amb la posició que estem i amb el que podem arribar a aspirar, o el que aspirem, més ben dit, jo crec que no fa falta pensar res més. Parlem de present, doncs, que cap de setmana nou partit clau per veure si el Salou pot estar dalt de tot o no. Home, sí, és un partit en el que si guanyem, i si no m'equivoco guanyem més de 7, que crec que és la baralla en el que tenim amb Benicarló, ens posaríem quarts. Sí que és un partit molt important per nosaltres. L'afrontem com hem afrontat tots els altres. Enfocant-nos en el pla de partit, oblidant, lògicament, el que va passar ahir contra Prat, i doncs a guanyar el partit. Benicarló, a diferència de primera volta era un dels avions de la categoria, aquesta segona volta li costava una miqueta més. Quina diferència hi veieu? Bueno, realment l'única diferència que veig jo des de fora és la dinàmica que han tingut. Com has dit tu, doncs quan vam jugar contra ells portaven una dinàmica molt bona, no havíem perdut cap partit encara, i ara sí que és veritat que es van desinflar una miqueta durant la temporada, però realment l'equip crec que és pràcticament el mateix, un equip molt físic, amb molt talent individual també, llavors haurem d'igualar aquesta exigència que ens donguin i guanyar. Adrià, per acabar, una mica, quin és el somni per aquest final de temporada? Home, es pot somiar o no es pot somiar? Home, de somni seria increïble, lògicament, pujar a categoria seria increïble. Però jo crec que realment el somni és el que estem vivint ara mateix ja. O sigui, com a club estem omplint les grades, estem enganxant a molta gent a que vingui a veure el bàsquet Salou, que realment és un bàsquet molt xulo, jo crec que transmetim molt a l'afició i això ja és un somni per nosaltres. El fet d'estar cinquens ara mateix en una categoria on, com has dit tu abans, havíem descendut de forma esportiva, i gràcies a que ens van poder oferir la plaça hem pogut mantenir-nos, i jo crec que tota aquesta temporada és un somni i, lògicament, si volem somiar una mica més, seria pujar a la Lliga. Però només fer play-off, per mi, és un somni. Doncs amb aquest somni que esteu vivint i aquest possible somni a futur immediat ens quedem. Gràcies, Adrià, per acompanyar-nos avui al Notícies 12. Moltes gràcies. Doncs ja ho veieu, Adrià Aragonès, un d'aquests clàssics ja de l'Oca Global Salou en els últims anys, que ens diu això, que de moment tranquils, però que estan preparats per assolir grans objectius.